Hola, molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'Entre Línies. Avui us portem aquí un vídeo diferent, un vídeo especial, i per això portem un convidat dels Bots, el Miquel Agut, redactor d'esports de RAC1 i el periodista encarregat de seguir el Girona i narrador. Molt bé, no t'has equivocat en res. Comencem de ben impecable, exacte, perfecte. Sí, perquè el Marc jo no vaig dir El dia una guapa, sí. I tampoc cal deixar en banda Oriol Villar una altra vegada que som aquí els dos. Sí. Hola a tots i sí, no, sempre que portem invitats de luxe com avui el Miquel, sempre és un plaer i avui parlarem del Girona, que tenim temes que tenen molta peca. Uns quants. Ens pilla ben mal moment per dir-ho perquè el Girona ve de guanyar, però la temporada del Girona sí que dona molt per parlar, així que endavant vídeo. Aleshores, us portem 4 temes principals al vídeo d'avui. Començarem parlant sobre la identitat de l'equip, cosa que hem anat comentant en altres vídeos de què està fent Mitchell. Seguirem amb tema de si hi ha dubtes amb l'entrenador, Asprilla, Livakovic, el tema de certs jugadors en concret, i acabarem parlant de la influència del City Group en el Girona aquests últims anys. Així que per començar, la identitat de l'equip. Bé, l'inici de temporada semblava que Mitchell volia seguir amb un equip dominant, un equip en possessió, en pilota, però entre les lesions i el rendiment inesperat de l'equip, a poc va anar tirant un equip més pragmàtic, defensa de 5, fins al partit de l'Alavés, que per fi em tornava a veure un Girona molt més dominant i més atrevit. Suposo que al final tot hi té a veure. Per exemple, per començar, que la plantilla la tanques el dia 31 a la mitjanit i, recordem-ho, vas estar a punt d'incorporar Sadik, però al final no hi arribes. Però havia de ser un altre fitxatge que a última hora no es fa. Llavors, quan tu tens una plantilla agafada amb pinces, recordeu el partit de Villarreal, que és la segona jornada, quan hi ha jugadors que no posen la cama per no lesionar-se, i quan, i aquest és el gran problema de la pretemporada del Girona per mi, tens mitja plantilla que és susceptible de marxar. I quan dic mitja plantilla no parlo de l'encarregat del material, amb tots els respectes, parlo de jugadors troncals, com es va veure amb Angel, per exemple, que se'n va a la Reial Societat, i d'altres casos, com Krejci, que se'n va al Wolverhampton. Què vol dir això? Que surts a jugar un partit de Lliga contra un rival de Lliga de Campions, que està fent, sobretot a la Lliga, una gran temporada, I que s'ha deixat una mortrada de diners. Evidentment, que té dues plantilles. Sí. Vull dir, és com certs mitjans de comunicació que tenen una graella per FM i una digital, no ho donaré noms, però al final estem parlant d'un club que té dues plantilles. És com reversible, com una jaqueta, un dia d'un color, l'altre de l'altre, un dia d'una banda, l'altre de l'altra. Villarreal és això. I tu vas a jugar allà amb un equip agafat amb pinces i amb jugadors que tenen por de posar la cama, amb jugadors que pensen, home, si ara em lesiono o tinc alguna molèstia, s'acaba el mercat d'aquí 2 dies i potser l'altre club que m'està temptant s'ho repensa i busca una altra opció, perquè prenc mal. Clar, llavors és molt difícil jugar d'aquesta manera i és molt difícil suportar tot això quan ets un equip que intenta, per molt que siguis modest i humil, anar a buscar el rival, generar joc, instal·lar-se a camp contrari, perquè això segurament ho fa un equip que es tanqui sempre i que busqui una contra i un 0-1 i a córrer i no es notarà tant. Bueno, el Getafe. Per exemple, per mi té molt mèrit el que fa el Getafe cada any, les coses com siguin. Però quan tu et dediques moltes vegades a tancar-te al darrere, a intentar fer un gol, interrompre el partit, d'alguna manera la finalitat que tu busques és més fàcil d'arribar-hi que quan vols proposar, sent un equip modest, un tipus de plantejament. Això és el que ha fet Mitchell. Clar, llavors la temporada comença malament, comença coixa, arriba un moment que qualsevol equip et guanya, sobretot a Montilivi, que és on encara fa més mal, i et guanya com et guanya, el Llevant jugant contra 2 jugadors menys. Això també és un altre que van començar l'any fent ofertes de... 4 o 5 expulsions. Sí. No, clar, el partit del Rayo, També. perquè la primera part és una primera part en què no passa res, no hi ha ocasions, Gazzaniga regala 2 gols i s'autoexpulsa, i aquí el partit s'acaba. El partit de Villarreal ja hem comentat quins condicionants va tenir, el partit del Llevant estàs amb 9, en fi, són moltes coses, però també són coses que si et passen totes de cop, també volen dir alguna cosa, perquè a d'altres no els passen. I segurament el Girona que es classifica per la Champions, això no li hauria passat. Per què? Doncs perquè segurament tu tens dubtes, perquè quan t'expresses al camp no tens la seguretat que tindries si les coses t'anessin bé i estiguessis convençut que amb aquella plantilla vas fins al final. Tot això segur que influeix, es vegi o no es vegi, això hi ha d'influir, perquè si no, no és normal que hi hagi un equip que tingui tanta mala sort, a qui sempre li passi tot i es quedi amb inferioritat numèrica, regali gols, etc. I en Mitchell també ha canviat el discurs, no futbolístic, sinó també a l'hora d'estar a les rodes de premsa. Jo que me'n recordo la roda de premsa que fa a Villarreal, que no es caga amb la mare de tothom perquè no pot, perquè és l'entrenador, però
tu veus el discurs que fa Mitchell aquell dia i amb el discurs que fa l'últim partit contra l'Alavés, és un canvi brutal de també que certes coses que sigui el mercat de fitxatges que no ha sigut bo de Quique Cárcel, que els jugadors, com comentaves tu, Miquel, que no posaven la cama i tot això. Ja van millorant les coses, sembla ser, també ell també s'ha tret un pes a sobre, perquè no és el Mitchell mateix que a la zona tècnica els primers dies gesticulava com una barbaritat, com aquest Mitchell, que està més, diguéssim, més calmat Home, és que va ser difícil entomar el tram inicial de temporada i sobretot venint de la segona volta de la temporada passada en què vas fer números de descens. Sí. Perquè la temporada passada Mitchell, fins aproximadament al febrer, més o menys, parlo de memòria, si no era el febrer, era el gener, si no era el març, fins i tot, parlava d'un equip que podia tornar a la competició europea. Sí. Està unes quantes setmanes, setens o així. Sí, però clar, llavors comences a encadenar jornades sense guanyar, empats, derrotes, empats, després no perds durant 4 partits però només empates, llavors perds i clar, tothom et va avançant per la dreta, per l'esquerra, per dalt i per baix. I derrotes fortes, perquè l'Atlètic de Madrid et va fotre un repàs. Sí, que el repàs de l'Atlètic de Madrid, clar, ja és amb l'equip salvat i llavors, d'alguna manera, l'únic que volia era l'última jornada de Lliga, o la penúltima, crec que era l'última. Tothom volia marxar, havia estat una temporada dura i al final aquell partit et fa més nosa que una altra cosa. Comences, crec que guanyant, però després al final, quan te'n fan un, doncs ja et deixes anar i s'ha acabat. Vull dir, la derrota que et fa canviar, per exemple, els objectius és contra l'Alavés a casa, un 0-1 amb gol de Carlos Vicente, i llavors a partir d'aquí dius no serà Europa, serà la permanència. Però venint de tot això, quan comença aquesta temporada, per molt que Mitchell intenti començar de zero i fer taula rasa, al final tots aquests fantasmes reapareixen veient els resultats de l'equip i aquesta certa tendència a ser un equip fràgil, a ser un equip que no és ni contundent a una àrea ni a l'altra, que quan hi ha duels a qualsevol part del camp normalment els perd, que sí, amb la pilota la tens però no tens prou profunditat, el jugador no s'atreveix, i tot això Mitchell ho ha d'anar recuperant. Què passa? Que quan tot això no ho tens i els resultats no arriben i et veus coer, recordo que ara el Girona no ho és, però que ho ha estat 11 jornades consecutives i això fa mal i el cap afecta. Què passa? Que llavors has de canviar alguna cosa i prioritzes d'alguna manera, com que a més coincideix que l'Emar està lesionat, que Unai té molèsties i algun partit se'l perd, el que sigui, prioritzes 3 centrals, intentar tancar-te darrere i que no et facin ocasions i si en tens una o dues, fer un gol. Ara què passa també? Que el Girona no és un equip fet per defensar-se. Això ho hem comentat tu i jo molts cops. El dia del Getafe que dius, hosti, que has anat a tancar-te més el dia que menys et convé, perquè el Getafe a espais reduïts i quan es tracta de duels físics, guanyarà. No, i perquè hi ha equips que poden jugar un 4-3-3, però que és un plantejament a la pissarra ofensiu, però que en l'execució és defensiu. Per exemple, al Madrid de Mourinho hi havia dies que veies l'alineació i et posava 4-3-3 i el pivot per davant de la defensa era Pepe, un interior era Kedira i llavors l'altre no sé qui devia ser. Però, per exemple, però estem parlant, clar, de migcampistes defensius o de centrals. Clar, en el paper és un 4-3-3, sí, clar, però no és un 4-3-3 com nosaltres el podem concebre, no? Amb el tipus de futbolistes. I llavors tu pots jugar d'una manera, però si l'equip no té interioritzat això, és molt difícil. El Girona de Mitchell té interioritzat anar cap endavant, tenir la pilota. És un equip que normalment fa poques faltes, que és una cosa que hauria de millorar. No dic que trenqui cames, però que sí que hauria... I cada més contundent no li vindria. Clar, per exemple, l'altre dia contra l'Alavés hi ha una jugada que Denis Suárez se'n va des de la banda esquerra fins a la frontal de l'àrea, on fa una paret amb Mariano, després amb 0-0, remata, la treu Gazzaniga, aquella jugada Denis Suárez no l'entra ningú. No, tu vist. Sort que perquè el Denis Suárez és vegà i tant corres hauria... Clar, s'havia enterbolir la mirada, en aquell moment hauria de ser tot borrós, no? Però i perquè és ell qui té l'opció de la rematada. Arriba a ser un altre jugador... Si te'l pilla Carlos Vicente o Toni Martínez i te la fot a la quadra. Hauries tingut problemes. Vol dir que és un equip que necessita ser contundent i per ser-ho a l'àrea contrària, si tens 3 ocasions que una vagi dins i si pot ser que no marqui Estuani, perquè marqui Estuani està molt bé, però que marqui algú altre, clar, i després a l'àrea pròpia no pot ser, per exemple, que el dia de l'Oviedo, remuntant un resultat al minut 90, hi hagi 8 minuts de temps afegit i siguis incapaç de defensar la porteria durant 8 minuts. I si el partit dura 5 minuts més, potser acabes 3-4. Per coses com aquestes, doncs, suposo que no només a nosaltres ens va sorgir el dubte de què passa amb Mitchell. És a dir, al principi ens semblava que ell
tenia decidit morir amb la seva idea i va haver-hi un punt que semblava que podria arribar a morir, però sempre s'ha demostrat al club molt ferm amb la decisió de dir Mitchell és el nostre entrenador. Home, per començar, i això d'alguna manera s'ha de tenir present sempre, és el millor entrenador de la història del club. Sí, l'ha portat a Champions. És l'entrenador... Hi ha molta diferència. T'ha portat a Champions, t'ha pujat, t'has mantingut sobradament a primera divisió la primera temporada i t'has quedat a 3 punts d'entrar a la Conference League, t'has classificat per la Champions, has jugat la Champions i t'has salvat. És veritat que la segona volta no ha estat bona, però molts clubs que han jugat la Champions per primera vegada no s'han salvat. L'Espanyol, quan va pujar a Europa League... Com a segona, sí. Per això, o sigui, al final estem parlant d'un entrenador que tots els objectius els ha complert. I a més... Tema extraesportiu també, que és un tio que s'està integrant a la cultura catalana, que parla el català... No, i a més és algú que el club el sent i el projecte el sent. I a banda de resultats t'ha donat un extra estètic de bellesa d'un futbol per veure l'empitat durant moltes vegades, traient rendiment. Per exemple, la plantilla que ell agafa segona és la pitjor de les que hi ha segona del Girona. Des que el Girona baixa hi ha 3 temporades i com que el potencial econòmic va baixant temporada a temporada, la plantilla que ell es troba és la pitjor. Marxa Porto, marxa Borja, marxa Porro... Després el recuperen, però clar, ara l'esclat de Baena, que el Villarreal te'l cedeix, és amb ell a la banqueta. Un jugador com Nahuel Bustos rendeix amb ell a la banqueta. Clar, vull dir, amb ell hi ha molts jugadors que estan molt bé i és un equip que, dins de les limitacions que té la categoria, juga molt bé a futbol i acaba pujant a primera divisió. Jo tinc molt bon record de la primera temporada primera amb ell, perquè era un equip que, per molt que acabés de pujar, feia goig de veure amb Oriol Romeu liderant al mig del camp, ho recordareu tots, i a partir d'aquí després venen moltes altres bones temporades. Això és passat, evidentment, el futbol es viu del present, però jo crec que no hi ha millor entrenador pel Girona que Mitchell, i més encara quan has fet una plantilla dissenyada per Càrcel i el seu equip, però amb el vistiplau de Mitchell, perquè jugui d'una manera determinada. Però clar, hi havia aquells dubtes, perquè a vegades, no sé quin partit recordo, Montilivi, que hi havia Pablo Machín a la grada. Però hi va sempre. Pablo Machín a la llotja hi va sempre. Quan hi ha aquests rumors i aquest run-run a l'estadi i les càmeres, em recordo, sí que és la transmissió, que també són malparits, i com el rato, cada 2x3, enfocaven a Machín, doncs dius... Però jo, si m'hagués de mullar, i això és simplement opinió, perquè suposem que perds 3 partits i Mitchell va fora. Jo crec que abans anirem a buscar Pimienta, per exemple, que és un entrenador que ara no té equip. I més o menys l'estil és el mateix. I amb el qual hi ha una bona relació des de la direcció esportiva perquè es coneixen de fa molt temps i han parlat en alguna ocasió i en alguna ocasió ha tingut l'oportunitat de ser entrenador del Girona. Afortunadament no ho ha estat, no per ell, sinó perquè això vol dir que Mitchell ha sortit bé i que són 5 anys de Mitchell a la banqueta. Jo crec que no hi ha res ni ningú millor per la banqueta del Girona que Mitchell, ho crec. Hi ha un component també personal, no només de professional, sinó personal que també d'alguna manera condiciona la meva mirada, perquè és una persona que s'ha fet seu tot l'entorn a partir de la professionalitat i de l'amabilitat. El que es mostra en una roda de premsa és el que hi ha realment, no és impostura, però més enllà d'això jo crec que és el candidat ideal. A partir d'aquí acaba contracte el 30 de juny i diguis, o ell sigui el primer que digui, jo crec que en 5 anys, amb un ascens, una Champions i permanències, ostres, a mi em fa l'efecte que millor que això serà difícil i que un cicle de 5 anys en el futbol actual ja és molt. Bé, doncs això pot ser, però jo acabaria la temporada amb Mitchell si no és que hi ha un daltabaix, que l'equip no guanya un partit dels pròxims 10 i que està a 15 punts de salvar-se, que llavors alguna cosa hauràs de fer. Però com que tampoc no contemplo aquest escenari, doncs a mi em sembla que aquesta podria ser una bona opció. I després, ell, tot i que ja ha dit que té il·lusió per continuar a Girona, si ell la té, per mi, endavant, perquè és una persona amb les idees clares i que sap de què va el club i el ritme de creixement d'aquest projecte. Per tant, jo continuaria amb ell, si ell ho vol, però acabes els 5 anys i penses, ho hem fet prou bé, podem millorar-ho, s'ha acabat el cicle, s'ha acabat el cicle, bé, llavors ho valores i dius, em veig amb cor, em veig amb cor. Si no, doncs ja en buscarem un altre, però jo crec que hauríem d'arribar primer fins aquí. I
passant del Mitchell, que sembla més que es quedarà un o dos que no estan fent els números. Bueno, un ni ha començat a fer números. Sí. I potser no els fa. Únic porter en porteria allà, que no li ha marcat cap gol encara. Sí, sí. Potser. Bueno, tindrà la millor mitjana del Girona, el porter imbatut. Això segur. Clar. Vas acabar. No, que s'ha clar que quan fitxes Livakovic, que és un porteràs, perquè les coses com siguin, l'hem vist amb Croàcia, a nivell de clubs no l'hem vist tant, però en Croàcia, en Eurocopes, Mundials, partits de classificació, hem vist que és un porter de rendiment immediat, quan el fitxes, però què passa? Quan arriba Livakovic hi ha una aturada de seleccions, ell té partits. Quan Livakovic torna, queda un dia perquè jugui un partit. Ell encara no ha conegut personalment els companys. No els ha conegut perquè es tanca el fitxatge, la sessió, l'últim dia del mercat de fitxatges. Llavors juga Gazzaniga. La Gazzaniga fa un bon partit, molt bon partit. Mitchell què fa? Per coherència el manté, perquè si jugues bé has de jugar. Sí, clar. Clar. El següent partit, Gazzaniga torna a estar molt bé. I així successivament fins al dia d'avui. A Gazzaniga la presència de Livakovic l'ha motivat, no l'ha ensorrat. No és que ve un porter que em prendrà el lloc perquè ja l'han fitxat, perquè sigui titular. Ell està rendint millor que mai. I des del dia del Rayo, que no ha fet cap pífia monumental. En algun gol li pots retreure alguna cosa? Potser sí, però això passa amb els porters, amb els centrals... Si vas buscant, cada gol... Al final l'agulla el trobarà. A cada gol hi ha una errada. Hi ha un encert d'algú i hi ha una errada d'algú. Per tant, això és una cosa que s'ha d'assumir. Livakovic, quin problema té? Que com que no juga, llavors diu, home, si no he de jugar, hi ha un Mundial, he jugat ja amb el Fenerbahçe, no puc jugar amb el Girona i amb un altre club. Si el Girona no jugo, doncs aguanto fins al mercat d'hivern i al mercat d'hivern me'n vaig a una altra banda a jugar amb un altre club que em garanteixi minuts i que em permeti jugar al Mundial. I aquesta és la situació. Per això el partit de Copa al camp del Constància hi va haver aquelles sospitoses molèsties a l'esquena. I Livakovic va anar. No és normal que el porter titular de la Lliga com Gazzaniga a un partit de Copa de la primera eliminatòria vagi a omplir convocatòria a fer de suplent. Clar, per què hi va? Doncs perquè l'altre, si es lesiona el porter titular d'aquell partit, el suplent no pot ser Livakovic, el suplent ha de ser Gazzaniga. I des del moment que el club això ho accepta, vol dir que tant Livakovic com el Girona saben que quan s'obri el mercat de fitxatges, al gener, gràcies per tot i fins una altra ocasió, si és que n'hi ha. I aquesta és la situació amb ell. Clar, llavors al mercat d'hivern hauràs de veure què fas, perquè Juan Carlos es perd la temporada i tindràs Gazzaniga i Gratvitsov i et farà falta un altre porter que ja veurem qui serà. Livakovic dins del que cap, doncs, com comentaves, te'n pots desfer. Sí, és un problema menor, diguéssim. Ara, et ve Esprilla, un tio pel que has pagat 18 milions, eren? Has pagat 18 milions, l'any que et van marxar Savinho, l'any que et va marxar Dobbik, i han quedat 3 partits seguits sense jugar. No és que entressis a la banqueta, sense jugar. I els que ha jugat... Aquesta temporada, més dubtes que... L'any passat algun dia se li encenia i deies, hosti, quin regat que fot per aquí, que bé que es mou, a més té molta velocitat, és un tio molt dinàmic. Però aquesta temporada se li han baixat els ploms. És que jo crec que i em sap greu dir-ho, perquè no tinc ni cap predilecció ni cap animadversió per cap jugador, bé, predilecció per alguns sí, però m'encantaria que tots ho féssim molt bé perquè això repercutiria en el benefici col·lectiu. Però és que jo a Esprilla no li he vist ni una desena part del que li esperava veure. Per rendiment puntual i per continuïtat, sobretot. Però rendiment puntual, recordo el partit contra l'Atlètic de Bilbao de la temporada passada, que és aquell dia dels 3 penals, que acabes 2-1, que Gazzaniga atura 3 penals i que al final Estuani marca també de penal, que el primer gol és una falta lateral que pica Esprilla, que la pilota bota, es va tancant i acaba dins, sense que ningú no la toqui, però no li recordo cap partit que diguis brillant. Aquí veiem com una mena de germen del que pot ser. No, en cap cas. I sí que recordo molts dies tenir la sensació de veure'l al camp, de veure que el partit anava a una velocitat i que ell anava a una altra, totalment diferent. Que el partit va pel carril de l'esquerra i que ell està anant pel carril del mig. Ell fa el seu partit. Sí, i això no ho entenc, estic convençut perquè tothom amb qui parles et diu que és un jugador que té molta qualitat, però aquí no l'està mostrant. Pel que tinc entès és un jugador que
no és que es porti malament amb els companys, no ho dic en cap cas, però sí que és un jugador que té la seva colla d'amics colombians, que es fa molt amb Solís, que també és colombià i són companys d'equip, i que d'alguna manera, ben bé, ell sap que juga al Girona, però com aquell qui diu, permeteu-me l'exageració, no ho sabia ni situar al mapa. No? Ell està jugant en un lloc, com podia estar jugant a Lleó, com podria estar jugant a Sevilla, però ell està jugant a Girona. O sigui, i jo crec que això també afecta, que tu d'alguna manera tinguis la sensació com d'estar de pas. No? I és un jugador... I això Mitchell com ho està gestionant? A Mitchell li costa, perquè ell és el primer que veu el potencial que té. Perquè també hi ha jugadors que els entrenaments ho fan molt bé i que els partits no rendeixen. I que tu els veus i els vas fent jugar perquè l'entrenament dius, ho està fent molt bé, es mereix jugar. I després veus els partits i tots, com que no veiem entrenaments i només veiem partits, ens posem les mans al cap i diem, aquest per què juga? Si cada partit que juga està per sota del nivell que n'esperem. I pot ser el cas d'Esprilla, però la temporada passada qui et treu les castanyes del foc? Stuani, Porto, jugadors d'aquestes característiques. Els de sempre. Els de sempre, sí. Aquest any, de moment... Però bé, aquesta temporada tu ja estàs sumant una millor versió d'Ivan Martín, que crec que és un jugador de qui hem de parlar, i per bé. Arnau també ha fet un pas endavant. Arnau, que fa contra l'Alavés. Bueno, clar, Arnau està molt bé, està Witzel, que a la vegada està millor, tens Unai, jo crec que Benat està ensenyant cosetes, està fent coses, li falta molt encara, però està ensenyant coses. Bé, vas veient que hi ha jugadors que van progressant, que van millorant. Perquè Víctor Reis és un altre, va començar molt malament, però cada cop està traient les castanyes al foc. Sí, i fins i tot, a mi, per exemple, el partit de Blin com a central esquerrà al camp del Barça em sembla un partit fantàstic. Molt bo. Però des d'un punt de vista defensiu, entenent defensiu com rebutjar pilotes, marcatges, no com defensar-te amb la pilota, sinó com el que seria un central a l'ús, d'alguna manera. O sigui, hi ha molts jugadors que estan fent coses bé i que estan fent passes endavant, però la temporada passada tu miraves l'equip i al final te'l sostenien els que hi havia abans. I vaig trobar molt a faltar Bryan Gil al tram final de la temporada, perquè hi haurà qui dirà que és un jugador que comença moltes coses, que n'acaba de poques, que sí, d'acord, té mancances, però és un jugador que a nivell de sacrifici i d'implicació... Sí, això sempre ho comentàvem amb l'Isaac. És un jugador que et garantia, el que no et garantia Esprilla, per exemple, l'altre t'ho garantia. I a més et donava cames per poder sortir buscant l'esquena de la defensa, perquè la temporada passada et venien a buscar i tu no podies sortir, perquè no tenies cap jugador ràpid. Jugaves Stuani, no ràpid. L'únic ràpid que hi havia era Porto, que al camp del Leganés va provocar una expulsió, just amb una contra que porta ell. Però si no, no hi havia ningú que pogués trencar. Amb Bryan sí, però amb Esprilla no, amb Stuani no. La temporada passada havies d'anar a buscar la vella guàrdia. Ara, aquesta temporada, cada vegada hi ha més jugadors que amb el pas dels partits van traient el cap i d'alguna manera ja no els veus en blanc i negre, sinó que els veus en color. Hi ha uns quants, la temporada passada no. Però Esprilla continua sense canviar de banda, el continues veient en blanc i negre i jo crec que d'allà no el traurem. Doncs bé, l'últim tema que volíem tocar és el tema City Group. Hi ha hagut bastant enrenou d'aquest any, sobretot en base al mercat de fitxatges, que ha sigut un horror. Ha sigut un horror, es va salvar els dies finals perquè es van ficar les piles, perquè es van veure la llau que els hi venia a sobre. I aquí ens preguntem, és cosa del City Group? Perquè ja hi ha hagut exemples d'equips que el City Group ha menys tingut, com el Troyes, que va arribar a estar a tercera, un equip que estava a primera i va enganxar-se amb els 2 descensos consecutius. I clar, estava allà l'afició enfurismadíssima perquè el City va fitxar-lo i els va deixar allà tirats. Savinho, sent un cas que els va perjudicar a ells però va beneficiar el Girona. A veure, el City Group jo crec que a la curta i a la llarga fins i tot no es desvincularà del Girona. Per començar, perquè el Girona no és ni el Troyes, ni és el Leuven, ni és el Palerm. El Girona ha jugat la Champions, és un club que dins del que és el City Group jo crec que té una entitat pròpia. A més, fins a dia d'avui, la gent que dirigeix el City Group molts són catalans i, per tant, el Girona d'alguna manera és el segon club del grup també per ells
I a banda d'això, aquesta modalitat de gestió d'un club que és com una multinacional que té diverses marques d'un sector determinat, una marca de roba de luxe, una marca de roba d'esport, una marca de roba casual, una altra de productes de la llar, això cada vegada ho veiem més i es parla del Citigroup i s'ha atacat molt al Girona, però hi ha un Barley i un Espanyol, per exemple. Chelsea i l'Estrasburg. Hi ha el Chelsea i l'Estrasburg, hi ha l'Olímpic de Lyon fa la feina que també és d'una propietat compartida. O sigui, jo crec que, no dic que em sembli bé o que em sembli... Sí, no dic que em sembli bé o que em sembli malament, però d'una banda estem veient que cada vegada costa més que hi hagi, que els clubs generin, sense necessitat que vingui ningú darrere a fer-se'n càrrec, perquè els clubs no generen tant com es gasta en aquest món del futbol a nivell de sous, etc. Per tant, si això és així, cal que vingui algú altre si es vol mantenir el circ. Clar, si ve algú altre, estem parlant de fortunes multimilionàries que faran i desfaran com els vindrà de gust. I aquestes fortunes multimilionàries no tindran cap relació amb el club al qual van a parar. El veuen... No, el que passa amb el València mateix. Que venen aquells a Singapur. No, Singapur? El veuen com una eina. Quin era el retret que feien els seguidors de l'Espanyol a Xeny en Xeny els últims mesos abans del canvi de propietat? Que no invertien i que al final volien quadrar els números i prou. Clar, llavors el seguidor sí que té el vincle emocional amb el club, sí que vol que el club esportivament vagi endavant, però el nou ric que aterra el club se'l mira com una empresa i com un... Una màquina de fer diners i que si el compte està en verd, un vermell. Clar, ja està. No mira res més que això. I ja està. O sigui, el Chelsea va tenir molta sort amb Abramovich, perquè els, que no sé si van ser 25 anys o en van ser molts, d'Abramovich com a propietari, va creure en el club, cada dia el tenies allà, vivia a Londres i d'alguna manera era una joguina que s'estimava. I llavors ell allà hi abocava diners i recursos i els va dotar d'una estructura de ser un club que era 8è o 10è de la Premier cada temporada, a lluitar per guanyar la Lliga, la guanyaven, a lluitar per guanyar la Champions, la van guanyar, etc. El Girona, de moment, és evident que el Citigroup l'ha ajudat des del principi, perquè de tal com estava a tal com està, hi ha molta diferència. Bé, veurem si aquesta estructura es manté, jo confio i crec que sí, perquè també ja us dic que és una manera de fer. El Red Bull, Salzburg, Leipzig, me'n deixo un altre que no recordo quin és. Hi ha, a Brasil hi ha el Bragantino... Clar, o sigui, el futbol d'alguna manera no dona per tant i s'han de buscar estratègies empresarials diferents. Que sigui això millor o pitjor, que perdi romanticisme, és evident. És evident, perds identitat perquè al final passes a formar part d'un grup i ja no ets tu sol o hi ha algú que et dirigeix que moltes vegades no té ni la més remota idea ni li interessa de la teva història i d'on vens fins que has arribat fins aquí. És el que dius tu, si els grans clubs com Barça, Madrid ja pateixen i són uns transatlàntics, el Girona i tots aquests equips s'han d'agafar el que hi ha. No, tots, i al final què està fent l'Atlètic de Madrid amb les ampliacions de capital successives i amb el canvi d'accionistes ara? Doncs clar, al final cadascú es busca la vida com pot i a costa de què normalment? D'identitat, que és el que passa no només amb el futbol, passa amb Barcelona i amb Catalunya, canviant de la mirada, perds identitat, per què? Perquè cada vegada hi ha més inversió de fora, tu cada vegada, com que estàs necessitat perquè vingui la inversió de fora, renuncies a certes coses, tu t'empobreixes patrimonialment, sentimentalment, identitàriament, però t'arriben uns recursos. I això és el que passa també amb el futbol. Que sigui millor o pitjor, segurament no és el millor. Que potser un dia peta i es torna 50 anys enrere, no ho sé, però a dia d'avui jo entenc que, per exemple, la UEFA i la FIFA, que regeixen el futbol, el que hauran de fer, més que prohibir certes relacions entre clubs, hauran de limitar o modificar reglaments de manera que s'aculli aquestes multipropietats que entenc que han d'anar a més, crec que hi haurà més, no sé si moltes, però n'hi haurà més amb el pas de les temporades i que això sigui compatible amb una competició no adulterada i neta. Entenc que ha de ser així. I en el cas del Girona està molt bé pertany al Citigroup, però recordo que per qui acusa el Girona de ser un club dopat i que normalment aconsegueix objectius que si no fos amb el Citigroup no els tindria, que per exemple
Al Girona li van prometre que després que Savinho esclatés, quan el Citigroup el tenien en una habitació dels mals endreços amb moltes caixes, com que es fas una mudança, que no saps què tens allà dins, tens 300 llibres, doncs un dels 300 llibres era Savinho, ni ho sabien, el Girona el va demanar perquè algú l'havia vist en un Mundial Sud-americà Sub-20, resulta que Savinho fa la temporada que fa i el Citigroup se l'emporta. O sigui, el jugador rendeix per ser internacional amb el Brasil amb el Girona, per anar-se'n al Manchester City amb el Girona, i el Girona només el té un any. Ni té jugador la temporada següent, ni té el benefici econòmic que haurien estat 50, 60, 70 milions Sí, segurament. per traspassar Savinho amb la temporada que havia fet. Per tant, diguem-ne que de lliçons d'aquestes poques, perquè a més n'hi ha molts que després molta lliçó i molt discurs, però que quan els arriba un grup inversor, llavors obren les portes per poder tenir més recursos. Per tant, aquí tothom fa el que pot, perquè amb les entrades dels partits, els carnets de socis No vius. i les teles, no vius. Bueno, doncs no sé si queda res per afegir aquí, Oriol, Miquel. Tot dit i ben dit. Que el Girona se salvi, que espero que se salvi, No, això segur. i que no patim gaire, i la temporada que ve ja en parlarem. Això esperem. Doncs a veure si les coses segueixen anant en línia ascendent pel Girona. Donar-te les gràcies, Miquel, per venir aquí amb nosaltres. De res, home, de res, ja us passaré el número de compte, m'ingresseu els 5.000 euros per la conversa i ja està. Acordats, El no? 50% Exacte. dels beneficis d'aquest vídeo van per tu, doncs. Molt bé, d'acord. Va. Aleshores, fins aquí el vídeo, per aquí teniu les nostres xarxes, les del Miquel també, i digueu-nos què n'heu pensat d'això, dels temes que hem tractat, de temes com proposava el Miquel Ivan Martín. Així que... N'hem parlat d'Ivan Martín, és veritat. Comentaris. Fins aviat. Adéu.